Hola, en presentar el participi vam dir que des del punt de vista sintàctic podia ser concertat o no concertat. Concertat quan estava ben integrat en l'oració de la qual formava part, per exemple concordant amb un element de l'oració, i no concertat o absolut quan quedava separat d'aquesta oració formant una mena d'estructura a part. En aquest tutorial veurem les funcions del participi concertat. Som-hi, doncs. En un tutorial anterior vam dir que el participi pot ser concertat quan forma part de l'oració o no concertat o absolut quan queda apartat de la resta de l'oració. Doncs bé, quan un participi és concertat, una de dues coses, o bé concorda en gènere, nombre i cas amb un nom de l'oració, o bé no concorda amb cap nom de l'oració i és, per tant, un adjectiu substantivat, un adjectiu que s'ha transformat en un substantiu. El participi concertat pot desenvolupar 4 funcions sintàctiques. La primera és complement d'un nom. La segona, atribut. La tercera, complement predicatiu. I la quarta, específica de quan es troba substantivat, és la de funció equivalent a la de qualsevol altre substantiu. Abans d'estudiar aquestes funcions sintàctiques parlarem de la consecutio temporum del participi amb el verb de l'oració, del participi concertat. Què és la consecutio temporum? Doncs és una correlació que existeix entre una forma verbal i una altra. En aquest cas, entre una forma pseudoverbal, el participi, i el verb de l'oració. Perquè quan un participi és present, no s'ha de traduir en temps present, sinó que s'ha de traduir en el mateix temps que el verb de l'oració, o més ben dit, l'acció que expressa el participi, independentment de com el traduïm, és simultània a la del verb de l'oració. I en canvi, quan el participi és passat, l'acció que descriu és anterior a la del verb de l'oració. I a més, en el cas del participi passat, té valor passiu. Veiem-ho en aquests dos exemples. The ambulance veniet, vindrà passejant. Les dues accions, l'acció de venir i l'acció de passejar, són simultànies. Això no significa que hàgim de traduir el participi present com un verb en present. Fixeu-vos que aquí l'hem traduït com un gerundi, que és una molt bona solució per a la traducció del participi present. Mirem ara el segon exemple. Miles captum nautam necavit. El soldat va matar el mariner capturat o bé el mariner que havia capturat. Fixeu-vos que com captum és un participi de passat, l'hem de traduir de manera que indiqui una acció anterior a la del verb necavit. El verb necavit està en perfecte indicatiu, doncs l'acció és anterior, i si ho traduïm amb una forma verbal, haurà de ser pretèrit plusquamperfet. Havia capturat. Com ja hem dit, la primera funció del participi, la més natural si considerem que el participi és un adjectiu, és la de complement d'un nom, com en aquest exemple, homines expectantes. Per traduir un participi present hi ha normalment dues solucions. O bé es tradueix com un gerundi, homes esperant, o bé com una proposició subordinada adjectiva, homes que esperen. La segona funció del participi és la d'atribut, com podem veure en aquest exemple. Agricolae feci erant. Els camperols estaven esgotats. La veritat és que en aquesta funció d'atribut el participi és, sobretot, gairebé exclusivament adjectiu. No podem dir que expressi una acció anterior a la del verb de l'oració, ni tan sols podem dir que tingui valor passiu en aquesta oració. La tercera funció del participi és la de complement predicatiu, i com que aquest complement no és tan freqüent, potser necessitem una presentació.
Primer de tot direm que el complement predicatiu és un complement doble, perquè és a la vegada un complement del verb, respon al verb a la pregunta de com, i és un complement o bé del subjecte o bé del complement directe perquè hi concorda. Mireu, per exemple, aquesta oració. Aquell alumne va sortir content de l'examen. Content respon al verb a la pregunta de com va sortir de l'examen, content, i a la vegada està concordant en gènere i nombre amb alumne, que és el nucli del subjecte. Aquell alumne va sortir content, no podem dir aquell alumne va sortir contenta. Així doncs, el complement predicatiu és un dels 3 complements que jo anomeno complements com del verb, complements que responen al verb a la pregunta de com, i que són l'atribut, el complement circumstancial de manera i el complement predicatiu. Com podrem diferenciar aquests 3 complements? O, per ser més exactes, com diferenciarem el predicatiu de l'atribut i del complement circumstancial de manera? Doncs mireu, si observem bé l'oració és relativament fàcil. El complement predicatiu es diferencia de l'atribut per la senzilla raó que l'atribut es construeix amb verbs copulatius, ser, estar, semblar, i el complement predicatiu es construeix amb verbs precisament predicatius, que són, per entendre'ns, la gran majoria de verbs. Això no vol dir que el complement predicatiu es pugui construir amb qualsevol tipus de verbs, només funciona amb alguns, però són de la naturalesa dels predicatius, és a dir, dels que tenen un predicat verbal. Com podrem diferenciar el complement predicatiu del complement circumstancial de manera? Perquè el complement circumstancial de manera també es construeix amb verbs predicatius. Doncs mireu, per la concordança del complement predicatiu amb el subjecte o amb el complement directe. El complement predicatiu hi concorda i en canvi el complement circumstancial no hi concorda. És veritat que existeixen alguns complements tradicionalment considerats predicatius que tenen una forma molt semblant a la del complement circumstancial de manera. Per exemple, en una oració del tipus ell es va quedar de pedra. Aquest de pedra, que formalment és un sintagma preposicional i que sembla un complement circumstancial de manera, perquè s'ha construït amb el verb quedar-se, es considera complement predicatiu. Però en la majoria dels casos, la manera de distingir-lo és la concordança. El complement predicatiu està concordant o bé amb el subjecte o bé amb el complement directe i el complement circumstancial de manera no hi concorda. Ara mirem un exemple de complement predicatiu construït amb un participi en llatí. Marcus clamans intravit. Clamans, participi present del verb clamo, respon al verb a la pregunta de com. Per la traducció de l'oració és Marc va entrar cridant. Com va entrar Marc? Cridant. I a la vegada, clamans concorda en gènere, nombre i cas amb Marcus, que és el subjecte de l'oració. Quan el participi, que és un adjectiu, no concorda en gènere, nombre i cas en cap substantiu, igual que li passa a la resta dels adjectius en aquestes circumstàncies, diem que s'ha substantivat, que s'ha convertit en un substantiu que complirà la funció sintàctica que li pertoqui d'acord amb el cas en què estigui. És l'exemple d'amans omnia potest. L'amant, o bé qui estima, ho pot tot. Amans, que és nominatiu singular, masculí, femení o neutre, no concorda amb cap substantiu i, per tant, s'ha convertit ell mateix en un substantiu que en aquest cas realitzarà la funció de subjecte. Realitzarà la funció de subjecte? No, és el subjecte. Recordem, el subjecte no és una funció sintàctica, sinó que és un dels constituents de l'oració. Quan vam presentar el participi vam dir que era un adjectiu verbal perquè tenia característiques de l'adjectiu i característiques del verb. I en relació amb les característiques verbals ho dèiem així perquè podia tenir complements assimilables als complements verbals. Així, per exemple, el participi d'un verb transitiu podia tenir complements en acusatiu assimilables
al complement directe dels verbs transitius. Però hem de dir les coses molt clarament. Un participi no és un verb i, per tant, el participi d'un verb transitiu no pot tenir complement directe. Sí que tindrà un complement en acusatiu, però no pas un complement directe. Tots els complements d'un adjectiu són complements de l'adjectiu. Mirem-ho en aquest cas. Hostes veniunt auxilium implorantes. Implorantes, participi present del verb imploro, funciona com a nucli del complement predicatiu del subjecte hostes. Com venen els enemics demanant ajuda? Doncs molt bé. I auxilium està en acusatiu i és un complement d'implorantes, demanant ajuda, però no és un complement directe perquè implorantes no és un verb en forma personal, és simplement un complement de l'adjectiu. Assimilable, si voleu, a un complement directe, però no és complement directe perquè implorantes no és verb, implorantes és el nucli del complement predicatiu, és per tant un sintagma adjectival i no pot portar complement directe. Portarà un complement de l'adjectiu. Veiem ara un exemple amb un participi passat, que ja sabeu que pertany a la veu passiva. Dux abostibus victus se necavit. El general vençut pels enemics es va suïcidar. Victus, com a participi, concorda en gènere, nombre i cas amb dux i, en efecte, pertany a la veu passiva. Té un sentit passiu, vençut. Els verbs en veu passiva poden portar un complement que indiqui qui fa l'acció. Recordeu que el subjecte en la veu passiva no fa l'acció, sinó que rep l'acció, i per això l'anomenem subjecte pacient. Doncs bé, poden portar un complement que indiqui qui fa l'acció. Aquest complement s'anomena complement agent. Agent significa fer l'acció. Doncs bé, en llatí, el complement agent es construeix amb ablatiu. Ablatiu sol quan és un complement agent de cosa i ablatiu precedit de la preposició a o ap quan és un complement de persona. I en aquest cas tenim aquest complement que indica qui fa l'acció, abostibus, pels enemics, però no podem analitzar-lo com a complement agent perquè victus no és un verb. Victus és un sintagma adjectival que fa de complement del nom de dux. Per tant, abostibus, encara que indica qui fa l'acció, és senzillament un complement de l'adjectiu victus. Repeteixo, assimilable a un complement agent, però no és complement agent, és complement de l'adjectiu.